Front comú dels alcaldes del Baix Penedès per exigir l'ampliació de l'Hospital del Vendrell. Els batlles denuncien el dèficit històric, diuen, d'inversions a la comarca i que encara no s'hagin reunit amb Salut després d'haver-ho sol·licitat. Dimecres que ve aniran a les portes del Departament de Salut. Esperança davant la reforma de llei que permetrà a ajuntaments i veïns tramitar desallotjaments de pisos amb ocupacions conflictives. El president del Consell d'Alcaldes de l'Alt Penedès, César Herraiz, aplaudeix la mesura, tot i que apunta que sempre cal diferenciar entre ocupes conflictius o els que ho fan per necessitat. I Sitges ha aprovat de manera inicial les ordenances fiscals per l'any 2023 que contemplen una congelació total dels 5 impostos locals, així com de les taxes i preus públics. El govern municipal ha assegurat que, en el context d'inflació que viu el país, no vol repercutir en els ciutadans l'encariment de preus de l'energia dels edificis públics ni l'encariment de les inversions futures. Què tal, com estan? Comencem l'informatiu del Gran Penedès amb una reivindicació del territori. Els 14 alcaldes del Baix Penedès es concentraran el proper dimecres 5 d'octubre a les portes del Departament de Salut i no marxaran, diuen, fins que no siguin rebuts pel conseller Josep Maria Argimon. Porten uns quants mesos esperant una reunió per part del Departament de Salut de la Generalitat per posar en marxa l'ampliació de l'Hospital del Vendrell sense èxit i han dit prou. Així ho han anunciat a les portes de l'Hospital del Vendrell, on s'han concentrat per enèsima vegada per reclamar una reunió per part del Departament de Salut per posar en marxa l'ampliació de l'Hospital del Vendrell, ampliació que va quedar fora dels ajuts Next Generation i que té un cost de més de 40 milions d'euros. És la primera acció. No hem rebut encara resposta per part del Departament de Salut. Entenem que en aquest país hi ha autonomia municipal. Nosaltres no som els alcaldes i alcaldesses, no som delegats de cap govern, som alcaldes i alcaldesses escollits pels ciutadans i, per tant, el mínim de respecte institucional és atendre la petició de reunió, encara que sigui per dir no, però l'atenció als alcaldes i alcaldesses és el mínim respecte que s'ha de tenir entre administracions. Per tant, és la primera d'aquestes accions que anirem en un increixendo fins a aconseguir que la Generalitat incorpori a les partides d'inversions del pressupost del 2023 una que digui ampliació de l'Hospital del Vendrell. Els alcaldes expliquen que des del passat mes de maig han demanat una reunió urgent amb el Departament de Salut per tractar aquest tema i no han rebut cap resposta. Per aquest motiu, si durant els propers 7 dies no reben cap invitació per reunir-se, els 14 alcaldes es concentraran el proper dimecres 5 d'octubre a les portes de la Conselleria fins a ser rebuts pel conseller Argimon. Val a recordar que les obres per ampliar l'Hospital del Vendrell s'hauran de fer sense el finançament dels fons Next Generation, ja que el projecte no està inclòs a la llista de prioritats que el Departament de Salut ha presentat al Ministeri d'Economia a l'hora de desplegar les ajudes europees de recuperació postpandèmia. La xarxa Santa Tecla, que gestiona l'equipament, havia presentat una proposta d'ampliació de l'hospital de 9.000 metres quadrats pressupostada en 40 milions d'euros. A Catalunya, l'any passat es van presentar més de 7.300 denúncies per ocupacions i és a Catalunya, precisament, on es produeixen la meitat d'ocupacions de l'estat espanyol. A més, la meitat d'aquestes són a Barcelona o l'àrea metropolitana. Moltes d'elles són conflictives i generen problemes greus de convivència. La reforma de llei que permetrà a ajuntaments i veïns tramitar desallotjaments de pisos amb ocupacions conflictives genera esperança. Les ocupacions d'habitatges per part de persones conflictives són un problema arreu, sobretot si els propietaris dels pisos o cases són grans tenidors i se'n desentenen, ja que les comunitats de veïns o ajuntaments no poden fer res per desallotjar-les.
Però això podria canviar en els propers mesos, i és que el govern català prepara una doble reforma legal que permetrà a les comunitats de veïns i als ajuntaments demanar el desallotjament d'un immoble amb una ocupació conflictiva quan aquesta alteri greument la convivència, generi alarma social o s'hi facin activitats il·lícites. La reforma l'han impulsat dues conselleries, la de Justícia i la de Drets Socials, i comportarà canvis tant en el Codi Civil com en la Llei de l'Habitatge per combatre les ocupacions conflictives de finques de bancs, fons d'inversió, la Sareb o grans immobiliàries quan els propietaris no actuïn per iniciativa pròpia. Així, les comunitats de veïns podran instar a desallotjar quan l'ocupació provoqui una greu alteració de la pau social per poder restituir la convivència del veïnatge. El delegat del Govern de la Generalitat, el Penedès, David Alquézar, apunta que el que vol fer la Generalitat és obrir canals per poder fer una intervenció més ràpida i eficient. Aquesta és una problemàtica que és una preocupació evident de molts alcaldes i alcaldesses, tant de la societat en el seu conjunt, no? I des del govern el que es vol treballar és per donar resposta a aquesta situació i poder crear canals que permetin una intervenció més àgil i eficient davant d'aquesta circumstància. Així, quan es posi en marxa aquesta llei, quan l'Ajuntament detecti que una finca ocupada genera problemes de convivència i ordre públic, haurà de demanar al propietari que iniciï l'acció judicial de desocupació de l'immoble. Si passat un mes la propietat no ha presentat cap petició al tribunal competent, ho podrà fer l'Ajuntament de forma immediata. El govern també modificarà l'article 553-40 del Codi Civil per autoritzar les comunitats de propietaris a actuar seguint el mateix procediment. El president del Consell d'Alcaldes de l'Alt Penedès, César Herraiz, aplaudeix la mesura, tot i que apunta que sempre cal diferenciar entre ocupes conflictius o la gent que ho fa per necessitat. Es costa molt entendre que una persona que té una vivenda i que l'està i que viu allà i se li puguin ocupar i no pugui fer res, i sigui la persona la que tingui de mostrar que viu allà. Són coses que estem demanant. Que les lleis ens ajudin a poder esclarir aquest tema i a poder alliberar aquestes cases, perquè moltes vegades són gent que viu. I no són cases desocupades o de grans tenedors. Sí que hi ha cases de grans tenedors, però moltes vegades ens està passant, ha passat a puntons, cases de gent que viu dins. Per la seva banda, el regidor de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Vilafranca, Joan Manel Montfort, apunta que qualsevol reforma que pugui millorar el problema és benvinguda, però tot i així es mostra escèptic perquè creu que només hi ha dues solucions que puguin resoldre-ho. Una opció seria que la justícia anés com Déu mana, és a dir, que funcionés i que fos efectiva i que fos ràpida, perquè si no no és justícia, i l'altra doncs, és donar facultats a la policia perquè pugui decidir, és a dir, no, el que no pot ser és que entri la policia a casa d'algú que li han entrat a ocupar i s'hagin anat al jutjat a discutir de veure de qui és aquella casa. Això és una vergonya. És a dir, per tant, la policia penso que en segons quins casos ja tindria atributs suficients com per decidir de discutir aquesta casa és d'aquesta persona que viu aquí i, per tant, si vol, vagi a buscar el jutjat, però no li faci anar amb el propietari. Això és el que hauria de ser. L'advocat Andreu Batlle apunta que la nova reforma no només intenta beneficiar els propietaris, sinó pacificar les comunitats de veïns i veïnes. Batlle creu que serà una llei que sí que servirà per millorar la situació, però que caldrà veure molt bé quina ocupació és conflictiva i quina es fa per necessitats socials. L'advocat lamenta que el procés actual sigui molt lent. Un inconvenient habitual que es troben és el fet de que una persona comença un procediment perquè ja no ens ocupes contra dos o tres persones A, B i C. I quan se'n van a fer executar la sentència, aquelles persones A, B i C ja no hi són, i per la qual les coses a les persones que estan a dintre de l'habitatge no es poden treure perquè ja no són ells, i contra ells no es pot executar una sentència perquè no va contra ells. A veure, ja és hora que es posi un topall i finalització d'aquest problema, que és gravíssim, perquè crea una inseguretat jurídica importantíssima. Des de l'Associació de Veïns i Veïnes de les Clotes, on hi ha un bloc ocupat des de fa més de 10 anys i un dels focus més importants d'ocupació a la vila, celebren la nova reforma. Estem molt contents aviat si s'aprova això i ràpid, perquè aquestes persones, amb el recolzament, suposo, de l'Ajuntament, dels veïns, de l'associació, de tothom, puguem fer alguna cosa perquè aquest bloc i aquesta gent visqui tranquil·litat i com el que desitgem tothom per viure, tranquil·litat amb el veïnat i concordància i... Bueno, doncs és el que desitgem i l'associació no pot fer res. Per la seva banda, des del Sindicat de Llogaters i Llogateres, Clara Sant creu que es posa el focus on no toca. Aquesta llei està posant el focus en el lloc equivocat. Creiem que la conflictivitat i
els problemes de convivència no són arrel de que hi hagi ocupacions, sinó són arrel de la naturalesa de cada persona, i si és una màfia o si és una persona amb, salut, amb problemes de salut mental, doncs és independent del règim en el qual estigui vivint. Evidentment, els problemes de convivència s'han de tractar i s'han de gestionar, però no tenen res a veure amb el règim amb el que estiguin vivint aquelles persones. La modificació de les lleis no serà immediata. La previsió és que la Comissió de Codificació del Codi Civil presenti els nous textos a l'octubre. I en política local, Sitges ha aprovat de manera inicial les ordenances fiscals per l'any 2023, que contemplen una congelació total dels 5 impostos locals, així com també de les taxes i preus públics. El govern municipal ha assegurat que en el context d'inflació que viu el país no vol repercutir en els ciutadans l'encariment de preus de l'energia dels edificis públics ni l'encariment de les inversions futures i, per tant, assumeix el cost de les pujades amb els tributs vigents fins ara. Tot i això, les noves ordenances municipals incorporen algunes modificacions. Els impostos, les taxes, les bonificacions i els preus públics de Sitges es mantindran l'any vinent tal com estaven fins ara. Això vol dir que, per exemple, l'IBI es mantindrà al 0,49%, així com les bonificacions que es van crear l'any passat per les famílies nombroses amb rendes baixes. El govern sitgetà ha assegurat que mantenen el tipus impositiu de l'IBI per equilibrar els ingressos de l'Ajuntament amb les despeses necessàries per obtenir serveis a la ciutadania. Junts per Sitges ha carregat contra l'executiu per mantenir el tipus impositiu de l'IBI i ha deixat entreveure que un dels posicionaments de Junts seria rebaixar l'impost i buscar recursos econòmics a altres administracions. Som dels municipis de Catalunya amb una pressió fiscal més elevada. Els impostos directes, el que surt de la butxaca de sitgetanes i sitgetans, representa el 56% del pressupost municipal. I això saben què vol dir? Que s'ha de treballar més, que s'ha de treure recursos de sota les pedres per fer més fàcil, perquè el més fàcil és fer pagar als ciutadans el que no són capaços de treure d'altres administracions. Els ingressos de l'IBI són el 34% dels ingressos d'aquest municipi i hem de garantir la qualitat de la prestació de serveis garantint que tindrem un pressupost amb els ingressos necessaris. També li he de dir que som un dels municipis que, si fem números, tenim l'índex més alt d'import en prestació de serveis. D'altra banda, les noves ordenances fiscals també creen nous supòsits bonificables per incentivar l'ús de les energies renovables i es crea un nou impost pels habitatges d'inclusió social de l'Ajuntament per regular el preu simbòlic que hauran d'assumir les famílies. Tot i això, aquest manteniment de les regles fiscals pel 2023 no ha agradat a l'oposició, que ha retret al govern local que no les ha treballat prou i que no ha contactat amb els partits per escoltar les seves propostes. Vostè avui elevant aquestes ordenances sense, entenem nosaltres, una prèvia negociació o simplement que els poguéssim fer arribar les nostres propostes. Fa difícil d'entendre que, més enllà de la pura aritmètica que els podrà donar el vot afirmatiu avui en aquesta sessió, doncs optin directament per prescindir de les aportacions de l'oposició. No utilitzin el que jo no els he convocat per justificar el seu vot negatiu a aquestes ordenances. Vostès assumeixen la responsabilitat que em podien haver vingut a trobar a mi perquè la seva proposta anava en benefici de Sitges. La responsabilitat és seva, és a dir, vostè és la regidora, és vostè qui té l'obligació d'aixecar el telèfon i trucar a cadascun dels grups si té la intenció, evidentment, de que la resta de grups poguéssim aportar en aquestes ordenances. La modificació de les ordenances fiscals ha tirat endavant amb el vot favorable dels regidors de govern. L'oposició en bloc ha votat en contra. L'Ajuntament de Vilafranca, la Federació Empresarial del Gran Penedès i la Mancomunitat Penedès-Garraf engegaran al mes d'octubre a la capital de l'Alt Penedès un programa de sessions formatives sobre innovació empresarial. L'objectiu és formar i acompanyar les empreses del territori en el procés d'implantació de la innovació a les seves organitzacions. Ajuntament de Vilafranca, Federació Empresarial del Gran Penedès i Mancomunitat Penedès-Garraf engeguen un programa de sessions formatives sobre innovació empresarial. Sota el títol Innovació per créixer, el programa començarà el proper dijous 6 d'octubre i s'allargarà durant 2 mesos amb un total de 5 sessions. L'objectiu és formar i acompanyar les empreses de l'Alt Penedès en el procés d'implementació de la innovació a les seves organitzacions. La innovació la creiem que està en el si de les empreses i que ajuda
a veure un concepte nou de com hem de treballar i com hem d'estar al dia per millorar aquesta competitivitat que és l'objectiu de tots, no? Des de l'administració pública i també des de la federació. Les diferents sessions del programa tindran lloc en format presencial al Centre Àgora i també es podran seguir en streaming amb inscripció prèvia al web de la Federació Empresarial del Gran Penedès. A més, es podran veure posteriorment, ja que seran gravades. La nau, l'espai jove de Vilanova i la Geltrú, compleix un any. Tot i que ha nascut en període de pandèmia, s'ha pogut utilitzar en aquests 12 mesos amb activitats variades, moltes d'oci i lleure nocturn, però també altres propostes com assemblees i programes formatius. Des del govern vilanoví accepten que la nau de joventut té limitacions, però celebren poder disposar d'un espai durant tot l'any. Al seu moment va prendre el relleu a la nau del ferrocarril i la seva gestió va a càrrec de l'Ajuntament vilanoví i la coordinadora d'entitats juvenils i culturals. Garantir una major seguretat al voltant de la nau, l'espai jove de Vilanova, és una de les demandes dels usuaris quan es va posar en marxa aquest equipament, ara tot just fa un any. I en aquests mesos s'han anat buscant solucions, diuen des del govern, com la instal·lació de la tanca perimetral del torrent que busca evitar punts foscos i caigudes i també la millora de l'enllumenat en un accés a peu que es contempla per la Ronda Ibèrica. L'enllumenat és molt obsolet i quan plou dona problemes, per tant, vam col·locar uns diferencials que fan que s'activi automàticament la llum quan cau, és a dir, que quan hi ha una avaria no hagi de ser l'empresa que fa el manteniment que vingui a reparar-la, sinó que automàticament el diferencial pugi i torni a copar-se la llum en qüestió de segons. I efectivament aquesta zona també exterior de la nau és una de les zones que té prioritat en aquesta renovació de l'enllumenat que estem fent. La nau compleix un any i en aquest període s'hi han fet activitats de lleure i oci nocturn, però també moltes altres propostes, també de dia, com assemblees i tallers per a joves. De fet, aquesta tardor s'estrena un projecte de dinamització de la nau a les tardes amb activitats variades. Teatre, ràdio, dansa o gestió de les agressions en són només alguns exemples. Activitats gratuïtes que busquen que aquests joves, que habitualment els hi costa trobar opcions de lleure en horari de tarda, que s'adecuïn a les seves necessitats, que puguin tenir aquestes opcions aquí a la nau de joventut. Activitats curtes, que la majoria tenen durades d'un mes, un cop a la setmana, que no suposin tampoc un gran compromís, una gran feina de càrrega en aquest sentit. Les instal·lacions de la nau ja es van presentar ara fa un any com a provisionals, pensant en un equipament definitiu i poder materialitzar el projecte d'espai jove a la zona esportiva. Des del govern no hi renuncien, però ara mateix reconeixen és inviable. Tenim la mirada posada en aquest espai definitiu, però hem de ser conscients que és una mirada a llarg termini, que la situació és molt complicada ara mateix, a nivell social, a nivell econòmic, i no tenim capacitat financera per plantejar a molt curt termini una inversió que supera els 4 milions d'euros. Avui, dia de Sant Miquel, Sitges ha commemorat el Dia de la Policia Local en un acte que ha reunit autoritats i agents del cos per agrair la feina feta. Entre l'octubre del 2021 i el setembre de 2022, la policia ha fet 16.000 actuacions a la vila. Durant l'acte, l'inspector en cap, Jordi Altarriba, ha demanat més recursos humans i materials per actualitzar el cos i ha explicat que s'està estudiant implantar una aplicació per geolocalitzar persones que demanen ajuda. El Dia de la Policia Local de Sitges ha començat amb la formació del cos davant del Racó de la Calma. El dia ha servit per fer balanç de les actuacions d'aquest darrer any, que han estat més de 16.000. S'ha assistit a unes 1.500 persones, s'han fet 85 detencions i s'han intervingut uns 2.000 objectes de venda ambulant entre l'octubre de l'any passat i aquest setembre. Durant l'acte, l'inspector en cap de la policia local, Jordi Altarriba, ha manifestat que esperaven que amb la tornada a la normalitat després de les restriccions per la pandèmia hi hagués moltíssimes incidències destacables d'aquest estiu, però ha explicat que no ha estat així. Tot i això, el cos policial ha demanat més recursos humans i materials per posar-se al dia. L'Ajuntament sitgetà ha explicat que estan treballant per dotar-lo de més agents. De fet, estan a punt d'incorporar 8 nous urbans per cobrir un seguit de mancances que tenia. Mancances, això, de que faltava cobrir una sèrie de places a la plantilla i, per tant, això, no? la idea i fer-ho és que es pogués cobrir perquè, com a mínim, tinguis aquests mínims, diguéssim, per poder prestar el servei amb les màximes condicions, no? Perquè si no, com deia jo, d'alguna forma, un sobreesforç que han de fer, que poden fer això, tothom hi ha col·laborat i, en fi, s'ha de reconèixer també això, però bueno... Perquè com hem vist, la tasca de la policia és enorme, vull dir, estem en una
Vila, com és Sitges, que la seva població es pot multiplicar i es multiplica de manera a vegades incontrolable i, bueno, i efectivament necessitem aquests recursos i estem treballant. L'Ajuntament i la policia local també estan estudiant incorporar noves tecnologies al cos. Entre les propostes hi ha una aplicació de seguretat local que permetria geolocalitzar a una persona, com per exemple a un muntanyista perdut enmig del massís del Garraf. D'altra banda, tant l'inspector com l'alcaldessa de Sitges han lluat la feina del cos i han destacat que els visitants valoren el servei policial amb un 8,5. Segons les Nacions Unides, una tercera part de tots els aliments que es produeixen al planeta s'acaben llançant a les escombraries o perquè es fan malbé, o en el cas de la fruita i de la verdura, perquè moltes vegades no tenen la imatge que es considera necessària per ser comercialitzats. Avui és el Dia Internacional de Conscienciació sobre la pèrdua i malbaratament alimentari. Per això aquests dies a Vilanova i la Geltrú s'han reforçat les activitats pedagògiques que puguin ajudar a reduir aquest malbaratament. Al llarg de l'any ja realitzen tallers de cuina de reaprofitament als centres cívics municipals, però aquests dies aquesta conscienciació es reforça amb altres propostes. Per exemple, la façana exterior del mercat del centre aquesta setmana s'il·lumina de verd als vespres, mentre a l'interior també s'hi fa activitat pedagògica. Per aquest dissabte s'han programat demostracions de cuina de reaprofitament i de petites accions que ajuden a reduir el malbaratament a casa. Una bona organització i utilitzar el congelador són dues opcions vàlides i que molta gent ja practica per no tirar res, sobretot ara amb l'encariment dels productes alimentaris. No, nosotros miramos mucho. O sea, tirar no tiramos nada, lo menos posible. Y bueno, y se sobra pues para otro día, pero ya de tirar nada. No, de menjar no en tiro, quasi res. M'organitzo perquè, bueno, miro la fruita, la verdura és el que trobo que està molt car. I, bueno, ens anem organitzant i fent. Intento mirar el que gasto perquè cada vegada costa més i aleshores doncs, intento organitzar-ho, faig una llista, intento comprar el que necessito per la setmana, el que passa que a vegades potser compres una miqueta més i bueno, llavors ho congelo, però tot i així sí que m'ho miro bastant de no malbaratar perquè és un continu, a vegades veus coses que dius Déu-n'hi-do. Generalment vinc ja amb la llista preparada, me la preparo a casa des de fa molts anys i tinc programada més o menys la setmana, i però vinc, diguéssim, sempre tinc la sensació de que alguna cosa es llença, encara que congeles, guardes a la nevera. Sàpiguer que tot el planeta, un terç de tots els aliments que es produeixen acaben a les escombraries, és preocupant. Intentar fer aquesta miqueta de pedagogia des de l'Ajuntament, doncs de preveure quan es fan les compres, veure exactament què és el que necessitem, i a mesura que estàs més acostumat amb el tipus de compra que fas, saps exactament quines són les quantitats. Les excavacions a la muralla d'Olèrdola posen al descobert una torre nova. La intervenció forma part d'un projecte de 4 anys impulsat pel Servei d'Arqueologia de la Generalitat amb el títol La fortificació romana d'Olèrdola. L'objectiu és recuperar la totalitat de la muralla. Avui acaben les excavacions arqueològiques en el tram final de la muralla del conjunt monumental d'Olèrdola. Els treballs donen continuïtat a la recuperació del tram de muralla i del relleu natural exterior efectuats l'any passat i han permès posar al descobert una nova torre situada en el punt més alt de la fortificació. La responsable de la seu d'Olèrdola del Museu d'Arqueologia de Catalunya, Núria Molist, explica que la intervenció forma part d'un projecte de 4 anys impulsat pel Servei d'Arqueologia de la Generalitat. Amb el títol La fortificació romana d'Olèrdola, l'objectiu és recuperar la totalitat de la muralla. Doncs estem treballant en recuperar la totalitat d'aquesta muralla, aquest últim tram que es faltava i que estava tapat als ulls de tots nosaltres. I aquest projecte no només volem doncs, recuperar, estudiar profundament el que és la muralla, sinó doncs, també tot el que és la fortificació, tant a nivell històric com a nivell arqueològic, i crec que és un dels elements monumentals més importants que tenim a Olèrdola, al Penedès, però també a nivell de tot Catalunya,
i, per tant, doncs, contents de poder posar de nou aquest monument sobre la taula i estudiar-lo doncs, com realment es mereix. La muralla romana d'Olèrdola, aixecada al segle I abans de Crist, és una de les més ben conservades i espectaculars de les construïdes en època tardorrepublicana de Catalunya i de la península Ibèrica. La muralla mesura, de la cinglera est a la oest, 148 metres i fins ara estava conformada per 4 torres. Però la cinquena torre que s'ha estat excavant aquests dies és diferent a les altres. Quina és la importància d'aquesta torre? Que sembla que podria ser una mica diferent a la resta. No? La resta són buides a l'interior, tenen un espai buit on se suposa que hi haurien un espai per guardar armes o elements dels soldats que estarien aquí. En canvi, aquesta torre és massissa a l'interior i estem donant-li voltes a veure per veure què podria ser. Hi ha algun company que està proposant que podria ser una torre massissa per poder sostenir a dalt una possible màquina de guerra. Però bueno, encara haurem de poder excavar-ho a dins i per poder treure-li tot l'entrellat. Des de la situació de la torre es podia controlar tota la depressió litoral i la plana del Penedès, així que es tractava d'un punt estratègic en l'època de la seva construcció. Els treballs continuaran ara amb la consolidació de les restes trobades per evitar que es degradin, però a la seu d'Olèrdola hi ha altres projectes en marxa. Un dels més immediats, de cara a l'any vinent, és la naturalització de l'espai de l'aparcament. I acabem amb cinema perquè demà divendres comença un cicle sobre cinema africà a les sales Asia de Vilafranca del Penedès. Les projeccions aniran acompanyades d'una tertúlia. El 30 de setembre i els dies 1, 7, 8 i 9 d'octubre, la sala Zazí Vilafranquina acollirà la projecció d'aquests films d'un cicle de cinema africà. Les primeres pel·lícules seran el dia 30 amb dues cintes senegaleses, Estel, de l'any 2021, i La Petite Vendée, de l'any 1998, que aniran acompanyades d'una tertúlia amb l'escriptora Agnès Agboton i membres de l'ONG Alcària. L'objectiu del cicle és acostar la realitat del continent africà amb films de diversa tipologia a tota la ciutadania. La Regidoria d'Igualtat, Solidaritat i Cooperació de l'Ajuntament, Cineclub Vilafranca i l'ONG Alcària col·laboren en l'organització d'aquest cicle. Pel·lícules que el que volen és posar en relleu les injustícies que es viuen i sobretot pel·lícules que també el que busquem és que hi hagi aquest ressò a la societat. En jornades posteriors es projectaran més cintes relacionades amb el Sàhara, Guinea Equatorial o sobre la crisi dels refugiats al Mediterrani. A més, l'1 d'octubre es presentarà el joc de cartes Candra a càrrec de la CAPS Wilaya al Penedès. Ho deixem aquí, amb aquesta proposta cinematogràfica a Vilafranca del Penedès. Demà els esperem amb més propostes de l'actualitat del territori a l'informatiu del Gran Penedès ja per tancar setmana. Que vagi molt bé!